Jo he escrit un poema que és una sinopsi de tot el llibre de la Meritxell. I es diu així, sinopsi. Ara? Diu que caminen amb l'ajut d'un carretó en el qual un dels dos és transportat per l'altre, car el cap de l'un és encastat a l'aixella dreta de l'altre, que no té braç, de manera que aquell és com un braç d'aquest. Es pon el nom, amants d'ara, desdon el deliri, només una tarda allargassada com un crit inconscient, un traç que creix per acabar en un silenci, una ratlla llarga, vertical, inclinada cap a la dreta, i una ratlla breu per travessar un pont, pot ser. I de nou, una línia llarga, vertical, inclinada cap a l'esquerra. Punt, un punt, quasi no res, un pont, un punt, i seguit. La lletra primera té 3 ratlles per dibuixar, tot un realme inicial, majúscula, seguida d'un punt que es bufarà com el cel clar d'una tarda que no s'acaba. Dir és inabastable, vent i boira, riu i camí i l'ímpetu del sol, vermell sobre blanc, nens i salvatges amb els cabells plens de fulles, pantalla corba on es projecten imatges que no s'entenen, olor nova, fil elèctric, lluna transversal, paper de calcar, ulls cremats, un temps, embastir l'aigua, caixa forta, en un cel negre com la nit més negra, crinera esvalotada que gira aquell silenci a l'esquerra i es tanca dins la fosca. Cada cop que vol, l'horitzó s'encén dins un sobre sense res més. Amagatalls, una nou, desdoblament, dieres i de mi, far insòlit. Cada pedra, cada espona i cada petit cim, en blanc i negre, saca d'olivera, soca d'olivera. Diu que caminen amb l'ajut d'un carretó en el qual un dels dos és transportat per l'altre, car el cap d'un és encastat a l'aixella dreta de l'altre, que no té braç dret, de manera que aquell és com un braç d'aquest. Gràcies.